MKC. Aquí comença en directe, dimecres dia 7 d'abril, un nou Més que cinema de Ràdio Sant Vicenç. I estareu esperant els fidels al programa que digui allò de que és un programa molt especial. Doncs sí, és un programa molt especial que comencem una miqueta més tard amb una convidada amb la que podríem parlar no dues hores, Santi, sinó tres o quatre hores, però bueno, ens cenyirem el temps que tenim fins les 8 de la tarda, és a dir, tenim 50 minutets perquè ens ha costat una miqueta començar. No escoltarem música, parlarem de música, però no escoltarem música, parlarem de pel·lícules, no veurem pel·lícules, parlarem d'art, potser no el veurem, però podreu veure tot el que vulgueu una vegada que coneixeu a la persona amb la que parlem avui. I sempre que és Santi qui ens presenta una convidada, qui ens ho porta, doncs li demanem a Santi: Santi, presenta'ns el convidat o la convidada. Aquí tenim avui en el programa Santi Serrano i Maria Milara. Hola, hola. Què tal? Ja tot preparat, no? Sí, directa d'Instagram de Santi, de MKC, todo. La càmera gravando, pues vinga, luces, acción. Santi, aquí tenim avui, aquí a... Pues hoy tenemos a una artistaza que se llama, bueno, el nombre artístico es Shawn Elay, y que, bueno, básicamente yo la conozco de Twitter. ¿De Twitter? Sí, de unas ilustraciones súper chulas, de toda la temática que a mí me gusta, cine, videojuegos, cómics, hace unas ilustraciones muy, muy chulas de personajes que pueden ser, pues yo qué sé, Deadpool, de la saga de X-Men, o Kratos de los videojuegos de God of War, o yo que sé, cualquier cosa que se te pase por la cabeza que tenga que ver con este tipo de temática, pues igual le puedes hacer un encargo y luego tienes una pedazo de ilustración. Y luego tiene una cosa muy particular, que es que hace ilustraciones en negativo. O sea, tú a simple vista ves como lo que serían antes las diapositivas. Ves unos colores así un poco feos, apagados, verde, azul, pero con una aplicación por el móvil te invierte los colores y ves los que tendrían que ser. Y hace un efecto súper chulo. Ya has visto que Santi te ha invitado para poder hablar de sus películas, ¿eh? De géneros y tal, o sea, aparte de para otras cosas. Pero yo te pregunto, Shawn, si yo voy hablando en catalán y vosotros habláis en el idioma que sea, ¿tenéis problema o...? Anaba a preguntarte, o sea, yo es que soy de Valencia... I jo parlo de valencià, ni algun problema, és el mateix, però... Doncs per mi, si parles valencià, em fas molt feliç, perquè m'encanta la manera com sona el valencià. Així que som-hi, sí, perfecte. Doncs, bueno, aquesta és la presentació que ha fet Santi Serrano, de Shawn Elay. Bueno, els que veureu el vídeo de Shawn ja veureu que aquí ja a 19 i 13, bueno, en el minut 3 més o menys del programa, ja ha fet Shawn un gest que a mi la veritat és que m'encanta, és un gest així com que s'emociona una miqueta i posa les mans a la cara. Llavors ja l'ha fet perquè ha dit: ui, quina presentació més maca que ha fet Santi. Mireu, farem una cosa, com que no ens queda molt de temps, sí que ens queda, però no tant com voldríem, doncs jo remeto, no acostumo a fer, però bueno, per què no? Jo remeto a qui vulgui saber pràcticament tot de Shawn Elay, a part d'anar a Instagram, a part d'anar a Twitter, a part d'anar a Facebook, a la seva pàgina web, shawnelay.com. Doncs, a Twitch. Doncs això anava a dir. Podeu anar a Twitch, perquè hi ha directes cada setmana a Twitch. Fas més d'un directe cada setmana o només els dimarts, Shawn? Es fa dimarts a divendres a les 8 de la vespre, més o menys, i estic ahí. La comunitat mola molt, és molt guai, perquè estan veient en directe, és com estar en un esdeveniment d'aquestos que, de tipus una Comic-Con, però tot el món des de sa casa. I el veuen pintar, el fan preguntes, a més, es fa molt dinàmics, en plan, hi ha una ruleta que la gent la tira i sent coses, interactuem, és molt divertit. I a banda de que la gent veu un poc el procés que porta a fer un treball artístic, el que és el pas a pas, no? De primer este estat, després tal, després l'altre, i veuen com va creixent. A banda d'això, hi ha una interacció que a mi m'agrada moltíssim, de parlar en el xat, de parlar amb la gent, que es clava a tot tipus de persones i et pregunten coses, que a mi això sempre m'ha agradat molt, no? El que és la divulgació, i poder dir-li a algú que... Una persona que, per exemple, podria haver sigut jo perfectament per anys enrere, que dient: ai,
no sé si fer esta carrera o esta altra carrera, i tens algú que està pintant ahí, que a lo millor està treballant de lo que vol, i el tens ahí en el telèfon i dius, puc parlar amb esta persona? I te pregunten, tu què harías? Esto estaría bien, esto estaría mal? I es pots contestar directament i parlar. A mi aquestes coses m'agraden moltíssim, i que la gent confie tant i que es creixi bon rotllo que n'hi ha en Twitch, a mi estic pagadíssima en aquestes coses. I Shaun, tot això que us està dient ho fa a la mateixa vegada, vull dir, pinta, escolta, contesta, amb una miqueta de col·laboració, tot s'ha de dir, perquè tens una persona que ara ens ha ajudat a connectar, ara parlarem una miqueta d'ell també, així com a alter ego. Es podria dir que tens un llop d'alter ego? Sí? Ja que parlem d'Alan Wolf, no sé. Alan és ajudant, ell m'ajuda moltíssim i com que està bé, però jo sóc jo totalment en el que és el Twitch o en les xarxes. La veritat és que sóc prou transparent i m'agrada molt ser molt transparent, perquè penso que com a artista tinc certa responsabilitat en moltes coses que no es parlen en el món artístic. Per exemple, farà poc, no, però recordo que vaig tenir una crisi que se t'atasca una il·lustració que no tens, que dius, entres en un cúmul així molt tòxic de que no tires avant, no saps com seguir, i de repente ho expostes i dius, mira, estic tenint aquests problemes, no m'agrada això, ho estic passant molt mal, estic per tirar la toalla, estic per no sé què en aquesta il·lustració. I la gent com que reacciona molt ràpid, les xarxes són molt reactives i la gent enseguida es volca moltíssim i te diu, no, no te lo dejes, que no està tan mal, no sé què. I després fas com una reflexió dient, és que aquestes crisis les tinc diàriament a l'hora d'enfrontar-me jo a un treball, que dius, de vegades passa que se t'atasca, que no pots tirar avant, i la gent com que es pensa que tu t'assentes, fas una quatre ratlles i enseguida ho t'has fet, i no, costa una faena. I a l'hora d'exposar aquestes coses, per Twitch ho faig també, i per les xarxes també, i parlo molt de lo que són les meves crisis com a persona que fa art, els meus problemes, les meves problemàtiques diàries que tinc jo en els treballs i tal, perquè penso que com a artista tinc aquesta responsabilitat, perquè després la gent es pensa això, o sigui, s'emporta una imatge de que en quatre ratlles tu ja ho t'has fet, i no és de veres, o sigui, hi ha un procés ahí molt dur, i com a que no sé, per molt que tu sàpigues dibuixar, òbviament ja arriba un punt on tu, pues, té certes facilitats i tal, no? Perquè estàs més acostumat. Però això no fa que no tingues que deixes de tindre problemes. Sempre vas a tindre problemes, sempre van a estar ahí, sempre vas a fer-ho mal, sempre vas a liar-ho. A mi m'agrada molt liar-la en Twitch, de dir, mira, així m'he equivocat, bueno, no passa res, després ho corregim. I la gent com a que... Eixa facilitat de dir, mira, m'ha enganyat així en directe, ho estic veient, però no passa res, després ho arreglarem i ja està. Això a mi m'agrada molt perquè penso que lleva molta càrrega de saturació de la gent. Que la gent es pensa que has de ser perfecte, que no la pots liar, que ha de ser tot, saps? Que tot ha d'eixir a la primera i no és de veres. Les poques coses eixen a la primera. De I fet, és una cosa molt sensibilitzar. De fet, això que estàs dient és una impressió que a mi ja m'havia fet una mica, que ets directe. Jo no t'he vist en persona dibuixant, perquè també ho fas en convencions, en salons del còmic, en diferents llocs. Ara està més complicada la cosa encara, però bueno, continuaràs fent. Però sí, això que dius ara és com si posar-te davant d'aquest públic teu, d'aquests seguidors, doncs seria com gairebé una teràpia, fins i tot, una teràpia per tu i pels altres, una teràpia de grup, fins i tot. Però a mi sí que m'ha fet la impressió que tu ets una mica, Shaun, com hiperactiva. Hiperactiva mental, hiperactiva físicament. Llavors necessites tenir molts estímuls per canalitzar aquesta energia i llavors... Mira, no sé per què, però em sembla que ja passa quan es parla amb tu, que la persona que està parlant amb tu també és sincera una mica. A mi em passa una mica això a la ràdio. A la ràdio, doncs, com que he d'estar mirant botons, trucant per telèfon, d'allò, em dona com una certa pau, una tranquil·litat, cosa que no tinc en la resta d'activitats que faig, no? Que sempre estic com molt atabalat. En canvi, aquí, com que he d'estar pendent de quatre o cinc coses, si Santi em diu una cosa, si va Maria em comenta una altra, si d'allò, doncs és com que... No sé si a tu et passa una mica això també, no? Que necessites molts estímuls perquè la teva ment així superagitada, no? Doncs tingui com una, bueno, una certa pau, no? De dir, bueno, estic fent tantes coses i sóc capaç de concentrar-me en el que m'interessa, no? Jo l'he vist diverses vegades en Sitges i... Sí, és pràcticament això. Jo també visibilitzo molt, no sé si perquè m'agrada molt tot el que és la psicologia. Sí. I jo he dit moltes vegades en directe, i ho dic per xarxes i no tinc cap problema en dir-ho, que jo tinc ansietat i la meva ment funciona d'una manera per certes problemàtiques, i jo ho dic, i de repente ho comento en directe perquè
És que si mos caiem aquestes coses, quan més ho tapem, més greu és el problema després, perquè en Espanya el que és el tema salut mental i conscienciació de salut mental i psicologia està prou mal i continua sent un tabú. I pense que quan més tabú és algo, menys visibilitat té, la gent menys ho parla i com es parla menys, pues el problema va fent-se més gran perquè no es tracta de ninguna manera. I es queda ahí. I no sé, a mi m'agrada molt parlar d'aquestes coses i de dir, no, no, de fet, per directe m'ho diuen en Twitch, hi ha gent que em diu, Dios mío, hoy vas a pintar poquito porque entre que estamos con otra ruleta y te estamos preguntando cosas, no vas a poder adelantar. Y le digo, no, porque yo cuando entre vaya a casa, sin estar en directo, vaig igual. Estic en Twitter comprobant y respondent a la gent, mentre estic treballant, mentre estic escoltant música, mentre estic controlant el dinar, mentre estic fent no sé què. O sea, me satura coses, però és com... Jo sóc aixina i no n'hi ha ningú problema. De fet, Twitch m'agrada molt per això, pel que t'ha dit, per la visibilitat que dona, per contacte directe amb la persona que a mi m'agrada molt. O sigui, trobo molt en falta poder això, o sigui, quan es tornen a fer esdeveniments i es pugui tornar a reunir la gent en espais enormes, tinc unes ganes loques, sincerament. I el Twitch de moment és això, és aquesta part de visibilització de que ara mateix no es pot permetre la situació en què estem. I no sé, a mi m'agrada molt per aquest tema de que tu dius que és terapèutic, perquè n'hi ha com un feedback ahí molt guapet. Sí, no, decía que yo la he visto varias veces en el Festival de Sitges, bueno, y también he coincidido en alguna convención con ella, y es un culo inquieto, es puro nervio, no para. ¿Escoltas bé a Santi? Anava a dir-te que l'escolte molt, molt, molt baixet. Ah, vaya. Perdó. Espera, que te'l poso una miqueta més fort. Torna ahí, Santi. Repito. Que digo que yo la he visto varias veces en el Festival de Sitges y también en alguna convención y que es puro nervio, es un culo inquieto, no para quieta. Sí, soy. Sí. Ho confirma. Sí, sí. Però llavors no et passarà això, no? Que jo fa poquet he sentit a dir que es diu el síndrome de la cabanya, que ara amb tot això de que estem tant a casa nostra fent això que tu fas, no? A Twitch i d'allò, que ja no vulguis sortir, això no et passarà, no? Tens ganes d'anar a Sitges de nou o on sigui. Oh, és 50-50, o sigui, vull dir-te, jo era una persona que abans de tot el rotllo que ha passat, jo no eixia de casa, en plan, jo treballava en casa i després, òbviament, te n'anaves a una convenció que continues, o sigui, vas a una convenció, estàs allí i tal, a mi m'encanta això, o sigui, el tracte amb la gent, estar allí fora, tal, tots els estímuls que reps, perquè, clar, una convenció és més hardcore, o sigui, estàs pintant, estàs atenent a la gent, estàs firmant, que jo no sé, o sigui, ho pense, continuo pensant i dic, això d'estar firmant a la gent i dir com te diuen, me diuen no sé què, vale, i esta dedica-me-la per al meu germà, i esta dedica-me-la per al meu cosí, i esta per mon pare, i esta per no sé qui, i com li diuen al teu germà, i no equivocar-te, i vas molt a full, o sigui, és molt hardcore. Ara que ja portem un temps en casa tranquil·lament i ho veus així a la distància, dius, uau, Eren, o sigui, que jo ho adore, perquè sóc una persona, com tu dius, sóc molt hiperactiva i ho puc portar molt bé, però era com, uau, que hardcore, i ho trobo moltíssim en falta de, ostres, que ganes tinc de que s'acabi ja tot i poder tornar perquè ho enyore. I al mateix temps li tinc ara una por a moltes coses que és com, sabré tornar a interactuar socialment, que són neures que tens perquè després quedes en algú, en alguns amics i tal, i veus que la interacció continua sent fluida i aquestes coses. Però clar, la por, el nervi i totes aquestes coses de dir, ah, sabré tornar a parlar amb la gent i també ho sabré tornar a fer. Són coses que te qüestiones després de tant de temps en casa, enclaustrar sense tindre contacte amb la gent. Almenys m'agrada saber que no sóc l'única que està en aquesta situació. No. Precisament la directora d'aquesta emissora, Eva García, m'ho va dir perquè jo li deia, home, és que clar, ara ens hem acostumat i tenim tanta potència amb això de poder connectar amb qualsevol persona del món, amb aquest sistema, amb la plataforma aquesta de Jitsi, que ara anar a l'emissora és complicat perquè tenim limitacions en realitat. I em deia, bueno, si supereu el síndrome de la cabanya, dic, anda, això no ho sabia, aquest nom, i em va fer molta gràcia i dic, ara ho utilitzo. Tornarem a parlar d'aquí un momentet de Twitch, perquè, bueno, dona molt, molt de sí. Hi ha un parell de coses que vull comentar i fer referència,
perquè en el programa, ja dic, com que ens queda, bueno, tenim un temps limitat a Twitch, pots estar el temps que vulguis, pots estar 2 hores, 3 hores, llavors aquí pues, tenim ara 25 minuts, una miqueta més, així, ho hem de concentrar tot, i aprofitarem, de fet, un Twitch concret per dir als oients, si voleu saber moltes coses que es va parlar en aquest Twitch, no sé si saps o a qui em refereixo, però bueno, vas parlar, ja ho dic, perquè si no estic deixant coses penjades i no m'agrada. El dia, crec que era 28 de febrer, vas fer un Twitch amb Wicked, Milenario, tu vas estar mirant, reconec que jo no he entrat, soc usuari, però no estic massa posat a Twitch, però vaig començar a sentir-ho i vaig dir, 3 hores, perquè ja estava fet, era un streaming, però no era en directe, i dic, impossible, em vaig enganxar, no vaig poder parar, no vaig poder deixar-ho, no sé, Shaun o Wicked o qui sigui, però va començar a parlar de temes i dic, ah, però no han parlat d'això, perquè a la pàgina hi ha molta informació, però si no era en un moment, era en un altre que anàveu traient les teves il·lustracions de llibres de relats de terror per nens, perquè els nens comencin a acostumar-se a mirar tals, aquí els tenim. Exacte. Megan come niños. I això, vull dir, són relats, i l'altre que és Amador Exterminador, exactament, que són de Alan Wolfe, si no ho dic malament, que ja hem parlat d'ell com a escriptor, i Teo com a il·lustradora. Perquè els nens s'acostumin a anar entrant dintre del món del terror i que no sigui una cosa aliena per ells. Que no I sigui... que el dia de mañana venga a Sitges. Y que el día de mañana vengan a Sitges. Això és l'objectiu. És un dels temes dels que hem de parlar. Bueno, jo faig referència a aquest Twitch del 28 de febrer de Weekend Milenario, perquè allà es va parlar de tantes coses que avui potser podríem intentar, si la gent vol que vagi a Twitch, que vegi d'allò, parlar de coses que no s'haguessin parlat allà o que no s'haguessin parlat mai. Llavors, en aquesta mitja hora que ens queda, jo em proposo una mica el repte, i t'ho proposo a tu també, Shaun, de parlar de coses que diguis, és que no he parlat mai d'això, perquè al final del teu directe d'ahir, doncs vas esmentar que parlaries amb el Més que Cinema. Jo vaig dir, uau, quina responsabilitat. Molt més de gairebé 700 seguidors, doncs ja saben que estem parlant per aquí, no? Per tant, sí que et preguntaria, i això segur que no t'ho ha preguntat ningú més, perquè fa un dia només, quin balanç fas d'aquest especial 666 seguidors, 666 seguidors que vas fer ahir en directe a Twitch, tirant les cartes, fent la ouija, fent tot el que és inimaginable en un programa de ràdio o en un tuit. Jo vaig quedar-me així també com dient, no pot ser que s'estiguin fent tantes coses, el que tu dius, interaccionant amb els seguidors, però a més, pues això, tirant la ouija, dient, bueno, ara vaig cap aquí, ara amb el que em diuen, doncs paro o no. Bueno, quin balanç fas d'aquest especial 666 seguidors, que es diu aviat? Bueno, per mi va ser intenso, perquè, per lo que t'ha dit, no? Pel síndrome de la cabanya. Jo sóc una persona que recorde que quan estudiava, en el temps en el que jo anava al col·legi i tal... Sí, sí, tots hem anat. Recorde que jo era una persona que no estudiava de normal perquè jo anava servida en el que jo escoltava de que em dien en classe. Jo escoltava en classe, em feia els apunts i després això el dia d'antes me ho repassava, i recorde que els amics em dien... però com no estudies en plan hardcore? Per què t'ho deixes tot... a lo que tu te'n recordes, i jo es dia, perquè jo confie molt en la meva capacitat d'improvisació, i això era algo que jo dia i realment mai ho havia posat en pràctica, en plan, o sigui, clar, en els exàmens, però vull dir-te, ahir, per primera vegada en molts anys, jo vaig tornar a confiar en la meva capacitat d'improvisació i estic contenta perquè no m'ho oxidat, o sigui, per mi va ser com genial. Això de tirar les cartes i que tisga un dos d'espases i dir, això són dos problemes que t'han passat, no sé què, i pegant-me a la tapa, jo mirava ahí en la pantalla i diria... Al pobre que li va sortir un 6 d'espases, li vas dir, prepara't, perquè clar, tots els conflictes, 6 conflictes grossos allà, jo reia, no podia més. Vaig estar a punt d'interaccionar, però és que no estic acostumat. Soc, bueno, d'una altra generació, suposo, i encara no m'he atrevit, però bueno, ja tornaré a entrar. Ho recomano, ho recomano perquè és una experiència. A veure, Eva Maria. Hola, jo quería preguntarte... No sé si me oyes bien. Hola, yo quería preguntarte, claro, yo
Bueno, en principio, todo esto, ¿no? Para mí es como nuevo, ¿no? Que hagas tantísimas cosas, eso en un programa de 3 horas por YouTube, en este caso, ¿no? Twitch. Bueno, eso, Twitch. Sí, es que no conozco muy bien el este. Pues es otra plataforma, pero que la gente se está pasando ahí porque paga mejor y está menos pejigueras que YouTube. Pues es muy interesante. Pero bueno, aparte de eso... Yo llegó un momento que hablando con Francesc le preguntaba, ¿pero qué es una youtuber? ¿Esta chica que es una youtuber realmente? No. No, entonces me gustaría que explicaras exactamente, o sea, ¿qué diferencia hay entre una youtuber y lo que tú haces en este caso, por ejemplo? Pues que ella, bueno, me estoy metiendo en medio, pero a ver, o sea, para ella Twitch es un medio más para llegar a la gente y dar a conocer y divulgar su arte. No es que ella sea ni youtuber ni no sé cuál sería el nombre, twitchera o no sé cómo sé cómo llamarlo. Claro, es como, yo que sé, hay cantantes, por decir algo, que, o sea, viven de las ventas de discos y luego la forma de divulgar su arte, sus canciones, pues es pues hacer un concierto en tal sitio, hacer un unplugged en otro sitio. Luego subir el vídeo a YouTube, colgar el single en Spotify y tal. O sea, son medios por los que divulgar su arte, pero no quiere decir que... O sea, ella no es youtuber ni tampoco es de Twitch. Tenint a Santi no necessitem convidar, perquè ell ja explica, ja fa la resposta. I... No, perquè... No, jo però bé. Yo estaba pensando eso, digo, los oyentes en este caso... Como yo no conocía la plataforma y entonces tenía la duda, ¿no? Porque realmente no conocía ni la plataforma ni la manera, ¿no? De vender un producto. En realidad es vender un producto, ¿no? Pero con millones de seguidores, ¿no? Pero no, o sea, es una plataforma de divulgación como otra. Al principio de Twitch, sobre todo, era gente que en stream, en directo, pues jugaba videojuegos y iba comentando, pues ahora vamos a coger la magia no sé qué porque tenemos el dragón de no sé cuánto y así nos lo vamos a cargar. Lo que pasa que luego Twitch pues ha ido creciendo y ahora ya hay gente, igual hay gente que cuenta chistes directamente por ahí o que lee un libro en directo o que, o sea... Yo creo que Sean volvía alguna cosa también. ¿Seguro? Ya que le han convidado. Que hable. No, es que se me va eso, no sé qué pasa, que de repente el dicho de escoltar y es como... Ah, sí, és veritat, perdona, és que saps què passa? Bueno, jo ho explico, és que perquè tu l'escoltis amb ells, jo m'he de treure el micròfon i ara m'he descuidat, però bueno, estaven explicant això mateix sobre Twitch, però bueno, dona la teva versió una miqueta de tot plegat. La diferència que jo li veig a YouTube i a Twitch, òbviament, és que en YouTube tu el vídeo el prepares, que jo he fet vídeos en YouTube, de fet tinc un parell ahí penjats, quan va passar tota aquesta situació i tal, jo em vaig tirar ahí perquè sempre m'ha fet molta il·lusió, el que t'ha dit, a mi la divulgació m'agrada moltíssim. I vaig començar primer explicant com fer una pàgina d'una dels contes d'horror per a xiquets. Vaig fer un vídeo explicant com fer una d'amador. Els passos a passos a seguir, qui era jo, perquè jo sóc il·lustradora, o sigui, el treball que jo faig és d'il·lustració. I Twitch i YouTube i tal són altres plataformes on jo estic. I YouTube és això, o sigui, jo en YouTube preparo un vídeo de 15 minuts o de lo que siga, l'edites, te'l curres i fas una faena que després tu penges i ja està. Tinc diversos vídeos més penjats allí, tinc un altre analitzant un videoclip de BTS, en plan plano a plano i tal, perquè a mi el cine també m'agrada i la composició artística, el tema colors i aquestes coses em pega la xapa en aquest vídeo també. Que estan guais, jo tinc les meves coses fetes en YouTube. Ara, Twitch, el que treballes, tu ja no treballes en el vídeo penjat en la plataforma, tu treballes en directe. És com estar en la tele, com fer els informatius de la tele, és com estar ahí. Perquè tu estàs en directe i per mi té més encanto perquè estàs en directe i la gent, la interacció que té en tu és directa, no és a posteriori. Que tu fas un vídeo i a lo millor la gent diu, uf, m'agobia per lo que siga, ho lleve, a lo millor te passa un comentari, a lo millor lo que siga, perquè clar, no sé si ho llegiràs. La gent de vegades, a mi quan m'escriu per Instagram, es posa molt contenta perquè em diu, no esperava que em contestares. I és com, jo contesto a tot el món. O sigui, a mi m'agrada molt, em fa molta il·lusió contestar i arribar a tota la gent. Perquè, no sé, o sigui, sé lo que,
ja que vens a preguntar-me, per mi, no sé, aquestes coses les valoro moltíssim. I en Twitch és això, o sigui, en Twitch tu estàs en directe i tens un chat que va passant i la gent va escrivint-te coses i tu les llegeixes, contestes, interacciones, fa coses, no sé, està més guai. A mi m'agrada més Twitch com a plataforma de divulgació per el tema del directe, perquè pràcticament és com estar en una classe. N'hi ha gent que mentre jo estic pintant, estan pintant ells a casa i després em diuen, mira, ha fet això. I també una foto de, mira, mentre tu estaves pintant en directe, jo m'ha motivat i m'ha posat jo també a pintar. I te diu, ah, que guai, bueno, és com estar donant es classe, no sé, és guapet. O sea, que és en streaming total, és en streaming. Sí, claro, és un directo. Està molt bé. Ara ja l'anem entenent una miqueta més, tots plegats. És que per nosaltres són coses molt noves, sí. Això no ho has d'entendre, tenim una edat. No s'entenen, no s'entenen. Per mi també va ser... Perdona, perdona. Endavant, endavant. Per mi també va ser... O sigui, vull dir-te, jo quan vaig començar en Twitch i m'ho vaig obrir per primera vegada va ser com... Què? Com que bits? Això què és? O què vol dir que t'estiguen hosteando? Això és roïn perquè té nom de ser molt roïn. I dius, què vol dir això? Què vol dir l'altre? I anava perduda i de repente algú te dia, t'estan haciendo una raid. La primera raid, una raid és quan algú ha acabat un directe i t'envia tota la gent que està en el seu directe, te l'envia tu. De repente un dia estava pintant tranquil·lament, tenia 8 persones mirant-me i de repente em diuen, Antonio García Villarán te ha enviado una raid de 200 no sé cuántas personas. Ah, de repente eso va a petar y diga, ¿qué es eso? ¿Qué es una raid? ¿Por qué de repente hay 200 personas ahí? ¿Y qué está pasando? Y digo, no sé qué ha pasado. Y la gente dice, pobreta, no sé lo que es una raid. Y digo, joder, que acabé de comenzar. O sea, qué bueno. Doncs, a veure... Hi ha molts temes, ja ho veieu. Jo us recomano que si voleu, perquè jo sempre he dit que Eva Maria Milara, aquí present, és la dona de les mil cares. Shaun, Eli, si un cas seria la dona dels mil cossos, perquè pot no només canviar el rostre i representar moltes coses diferents, sinó transformar-se completament, vull dir, disfressar-se i... Ui, he donat un cop jo ara al micròfon. Disfressar-se i, a més, interpretar aquell personatge i ficar-se i oblidar-se d'ella i entrar en un altre. Us recomano que mireu Instagram, que hi ha moltes caracteritzacions d'aquest estil. Hi ha també moltes feines de maquillatge fetes per tu, impressionant, la veritat. Però bueno, tot això una mica, jo crec que si aneu a aquest Twitch de Wicked Milenari, per exemple, ho veureu fins i tot en directe per compartir pantalla. Bueno, es poden fer moltes coses, no? Però jo voldria això intentar parlar de coses que no s'hagin parlat en altres llocs. I jo la primera pregunta que et volia fer avui en el programa, però hem començat així una miqueta atropelladament, doncs era una de les coses per a mi importants, que és què fa en aquestes hores que tu estàs fent directes o que estàs ara en el programa, què fa Calatrava? Com, perdona, què fa què? Què fa Calatrava? Què fa Calatrava? Sí, és que per mi és molt important això. Nosaltres estem amb gossos, amb gats, amb conills, llavors jo veig allà una rateta tan bonica i dic, he de preguntar per Calatrava. Calatrava és el nom, no? O ho estic dient malament? És que m'has tocat un tema sensible perquè Travis ja està mort. Ai, vaja. Mira que no estava segur, perquè vaig veure una fotografia, però vale, doncs no ho sabia això. Carai. No, no te preocupes. No, me pareix bé. Travis, pues el passa que estarà replegant pipes en el cel i jo sé que està molt feliç. Bueno. Però sí, no te preocupes, està bé, està bé. M'ha sorprès dir Calatrava perquè, mira, no, vaig contar-te perquè, això sí que és de veres, que no... Vinga. Que no. Molt bé. Jo recordo que van ser els primers herbos. Jo recordo el primer any que jo vaig estar en València, una amiga en dia, perquè a mi m'agraden molt les rates, m'agraden molt els animals preferits. I en dient, mira, una amiga que estava en una protectora d'animals em va portar dos herbos, que eren el que eren Travis i Kilmer, que era l'amic, el germanet, que eren els dos, que eren negrets, eren molt cookies. I recorde que me es va dur, me es va ensenyar en família, te'ls agarra de la protectora, tal, es diuen, no tenen nom encara, tu es poses el nom que vull. I jo en aquest moment, jo és que som molt graciosa pels noms, i dic, buah, ja està, Calatrava i Ripollès, i dic, ja està fet, i me corone, estic com a la reina. Però no, després a uno d'ells es van canviar el nom i es van quedar en Calatrava, Travis, i l'altre, en volta de Ripollès, li dien Kilmer per Val Kilmer. I era molt graciós perquè tenien cada un la personalitat. Ahir a un Calatrava, a lo millor podries haver pensat que era el constructor, sí que ho era. O sigui, a mi va fer molta gràcia perquè era ell qui feia el niu,
era ell qui arreplegava les herbetes i muntava les coses i rosegava, i l'altre no, l'altre Kilmer era l'escapista, que em fa molta gràcia això. Ell intentava escapar de lo que era el terreno, ell volia explorar i era molt guai. Era xulo. Que guai. Moltes gràcies per haver reaccionat així bé, no?, davant d'un record així una mica trist al final, però bueno, són records que ens queden de persones. Jo parlo de persones, sempre, quan parlo de... Sí. Doncs mira, estem d'acord amb això. Doncs bueno, després d'aquest moment, que a mi també se m'han posat una miqueta els ulls humits, doncs seguim per més temes parlant. Recordem que estem parlant amb Shaun Elai. Jo no sé si has explicat en algun programa, jo no ho he sentit, el significat del teu nom aquest de guerra, o nom artístic. No sé si es pot preguntar, si és raonable, o si de Santi dirà, però si està clar, Shaun per tant i Elai per tant. No, pues mira, jo no ho tengo claro. No sé, si es pot parlar, si es pot explicar, si no... Pues... Sí, sense problema. O doncs, sea, doncs vinga, ens interessa. Jo soc como los demonios, ¿vale? Que puedo decir, porque... No, jo prefereixo que me diguin Shaun perquè reaccione més a Shaun. De fet, els meus pares em diuen Shaun. En la meva família són molt de... A tu te posen un nom, però després te diuen d'una altra manera. O sigui, mon pare i ma mare també es diuen d'una manera, però de la forma en la que jo es cride, no té res a veure en què te tenen en sèrio. I és molt graciós perquè el porte de família, això és algo que pareix que s'hi ha incrustat en la meva genètica i està bé. El nom de Shaun ve perquè a mi em va pillar en la meva època de dir... Vull fer un canvi, vull transicionar, vull ser la persona que jo vull ser, i vaig veure la pel·lícula de Shaun of the Dead i a mi em va impactar moltíssim el personatge de Simon Pegg. I dic... Ho estava pensant. En aquest moment em vaig presentar i dic, pues m'encanta. Me vaig agenciar, em queda per mi, este nom que m'encanta. I de fet vaig estar investigant perquè vaig descobrir que Shaun és un nom de xico. Però com porta una A, pues ho pots fer passar per xica, no? I de totes formes vaig escoltar la pronunciació Shaun, es diu Shaun, o sigui, la gent em diu Shaun, jo me dic a mi mateixa Shaun, però els anglesos ho pronuncien Shaun, perquè és John i tal. I dic, tindrà versió femenina, i ho vaig buscar. I efectivament hi ha una versió femenina que es diu Shauna, però es pronuncia Shona, i a mi em feia molta gràcia. I dic, no, va quedar-se Shaun. I dic, bueno, ja tinc això, però necessito un cognom, no?, perquè sigui ahí potente. I clar, dic, quin cognom em posa? En aquest moment estem parlant de, si no era 2007, 2008, aproximadament. Jo estava molt viciada a una pel·lícula que es deia La vecina de al lado, que no sé si l'heu vista. És una comèdia romàntica xunga. No recordo ara mateix. Dóna'ns alguna pista. Que va d'un xic que està en un vecindari i la xica que es muda al costat és guapíssima i descobrís que és actriu pop. Creo que ja sé qual és. Sí, creo que la xica era la que salia en la sèrie 24, que ara ja està bastant desaparecida. Que té la setecina cap a dalt, és molt mona ella, és guapíssima. Que en la pel·lícula li diuen Daniel, en la pel·lícula de La vecina del lado ella es deia Daniel. I està molt guai. De fet, en aquesta pel·li, al final, hi ha un moment en la cançó de Under Pressure de David Bowie i Freddie Mercury que dic, esta pel·li m'agrada. És mi placer culpable, que mai he entès això del placer culpable, però és com que... No sé, la pel·li se me fa mena, m'agrada, em fa gràcia, i ja fa molt de temps que no la veig, a lo millor la veig avui dia i dic... Oh, aquí hi ha coses que xirrien, però no. En aquell moment, en aquesta pel·li hi ha un personatge que li diuen Ilei, L-A, que el xic vol ser director de cine. I a mi em queda molt bé aquest personatge, perquè era com... Ell volia fer una cosa i lluitava molt, i a lo millor tots li dient, no vas a dirigir nunca nada, no sé què, però ell, R que R, i damunt era l'aglutinant del grup, que dia, somos un tripo de los tres, somos no sé què, i sujetamos no sé quantos, tal, i allà anava ell, i em queda molt guai. I dic, buah, pues vaig a dir-me Shaun L.A. per Ilei. I jo pensava, i després ho veia, això està molt estudiat, o sigui, jo li feia sí, molt sí, de... Sí, no, estem al·lucinant, Això ho havia explicat, suposo que ho havies explicat en algun lloc, no és primícia absoluta, però bueno. Tan matxacat penso jo que no, i em fa molta il·lusió. Bé, perfecte. Però sí, o sigui, vaig tenir ahí un estudi, jo ho calculava molt, i ho mirava aixina de lluny i dia, és que Shaun L.A., la gent no va dir Ilei, ni de conya, va dir Shaun La. I no me feia il·lusió. I clar, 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 clar. Què puc fer perquè me diguin Ilei o Elai, saps? Què puc fer? I dic, mira, vaig a escriure-ho tal qual. I vaig posar Shaun, Elai, i dic, ja estaria.
ja està, xapó. I com és un nom que ha rebentat jo, o sigui, que me l'ha currat jo d'alguna manera, està molt guai perquè el que són xarxes socials, dominis d'estos d'internet i tal, a ningú se li ha ocorregut i és com que tinc carta blanca i sempre soc la primera gallina. Això està molt bé. Doncs mira, perfecte, això que ens expliques ara, perquè la meva inquietud també, dintre d'aquest programa, no? I no sé si és una cosa tampoc que t'han preguntat aquí en el MKC, anem mirant de fer així preguntes una miqueta delicadetes de vegades, i clar, bueno, seria com una pregunta, una qüestió doble, no? Perquè jo ara en el programa, la veritat és que t'estic veient molt diferent que en els directes, no? Que t'he vist a Twitch, d'allò, no? És com una persona bueno, que parles d'una manera natural, que parles com tu ets. I el dubte que jo tinc, i que és una qüestió doble, és si amb tota aquesta manera que parlàvem ara, no? De fer els directes de Twitch, d'allò, tu has hagut de fabricar, tu, amb l'ajuda d'algú potser, o tu sola, com m'has explicat abans, un personatge determinat, o et surt així perquè tu ets d'aquesta manera, o són diferents vessants teves. Llavors, la pregunta va una miqueta en el sentit de si ha calgut que tu facis, igual que pel nom ens acabes d'explicar tota l'explicació, no? De com has arribat aquí i de com tu has hagut d'estudiar i després has vist que en xarxes anava molt bé per ser única, no? I que no hi hagi confusió. Doncs si això també passa amb la teva manera de difondre, no? La teva obra, d'entrar en Twitch, de ser d'aquella manera, hi ha coses que dius, bueno, jo no ho faria així, però com que he d'estar davant d'aquest públic meu, doncs bueno, m'entrego d'aquesta manera, no? Interpreto aquest paper. Et sents com que estàs interpretant un paper o no? De fet, no, per res. A mi em costava molt. O sigui, ahir on em veig així ara mateixa, jo em posava molt nerviosa perquè jo el fet de parlar a través d'una càmera a mi em despertava totes les inseguretats i de fet continua passant, que és algo que jo pense que explicar de vegades en algun directe, ho puc ser que no, que sigui la primera vegada que ho diga, però sóc una persona molt insegura, que tinc les meves coses. Això també ho trate molt en els directes perquè és el que t'ha dit, a mi m'agrada molt visibilitzar. M'agrada visibilitzar perquè tinc com a persona, tinc la sensació que tinc una responsabilitat que fer, en plan una responsabilitat de cara a jo com soc i les coses que mostre. A mi m'agrada sentir que quan parles amb mi estàs parlant amb mi. Jo me mostre tal i com soc en directe i no sé si això és com una espècie de, no sé, de algo que a mi em posa com en el foco, no? De l'objectiu i tal. I és com, ai, què passa així? O sea, no sé si... M'estic explicant fatal, perdona. Me sent molt exposa quan estic davant d'una càmera perquè me note molt com a que sóc jo i la gent pot estar jutjant-me ahí darrere, que no passa, però són les neures que tinc jo. I m'agrada parlar d'aquestes coses perquè tinc la sensació que no parla ningú i que és algo molt important que hauria de parlar-se, perquè després ho traus en un directe i a lo millor hi ha una persona que quan t'està escoltant està dient a mi també me passa. I és com, i de repent es crea com una, no sé, com una connexió molt bonica i tu deixes de sentir-te a soles i de dir, no només me passa a mi, li passa a esta persona també que a lo millor està dibuixant algo que a mi m'agrada molt. I dius, mira que guai que esta xica li passa el mateix que a mi. A mi m'agrada, els ídols que a mi m'agraden, els cantants que a mi m'agraden, els actors que a mi m'agraden, quan parlen de les coses que li passen a ells i dir, jo me passo molt nerviós quan estic fent unes fotos o jo me passo molt nerviosa quan tinc que cantar, quan tinc que parlar en públic i dius, mira, aquesta persona que està ahí també es passa nerviós com em passo nerviosa jo en un directe, que no és ni de conya el mateix comparable perquè dius, a lo millor aquesta persona pues, està en un estadi amb mogolló de gent, però com a que la sensació sí que és igual perquè vos sentiu exposats i és com, no sé, aquestes coses. I en directe és com aquesta, com que estic jo i a mi me posa molt nerviosa. Quan jo vaig començar, per mi era una ansietat increïble de dir, hi ha gent que està mirant-me treballar, no sé el que va a passar així, el tema, per lo que te dic, com tinc ansietat, les coses que jo no sé com van a passar, m'ataquen molt directament en lo personal, perquè com no ho puc controlar, no me puc preparar per a fer lo que siga, per molta capacitat d'improvisació que tinc jo o que crega que la puga tindre, després no sé si estarà bé, si estarà mal, però sempre com a que mola més estar preparada antes.
I no sé, en directe jo pense que sóc jo, no estic interpretant a ningú que jo sàpiga. El que sí que faig és intentar això, portar bon rotllo i explicar les coses que faig tal com són i ja està. Òbviament, quan et caracteritza d'algun personatge com era ahir en tema dimoni, pues, com estàs caracteritzat, jo vinc de ser cosplayer i de fer performance a nivell de terror i de tal, com a que quan te passes un personatge jo en seguida desconnecto un poc de qui sóc jo i dic, ara sóc tal, i en seguida m'alliberaré més. Que també és un poc el que aconseguis quan te maquilles un poquet i te produeixes un poquet que dius, ara estic a tope i ara estic segura jo en mi i puc ser més jo. Però no sé, jo he notat molt un canvi de quan vaig començar que anava molt cohibida i jo tenia molta por i de dir ai, ai, i parlava baixet i me costava dir les coses i tenia molt de pànic i ara com que ho porto prou millor. Perquè veig que la resposta que tinc jo és prou positiva, estic molt contenta en el xat que jo tinc, en la gent que em segueix, estic molt contenta de la gent que està ahí donant-me suport. Perquè, no sé, és una comunitat molt bonica, és molt sana i s'ajuden tots i tots i a mi em fa molta il·lusió entrar en directe i saludar jo i que quan algú em diga ei, hola, la gent del propi xat es saluden entre ells. I en plan, ai, mira, ha vingut no sé qui, ja te trobem... Això a mi m'encanta, és com, mira que guai, és com estar entre amics. Això és bonic també. Doncs ja que estem parlant de la comunitat, d'amics, de seguidors, crec que també està bé, no? Doncs la part així una mica d'autobombo, per dir-ho així, doncs que tot ho és, no? Però més que res, més que cinema, ens interessa, ens agrada conèixer la persona. Però també hem de parlar que qui vulgui doncs, pot fer-se patrocinador de Shaun Elai, pot entrar en l'apartat de Patrons, no? De Patrons. Explica'ns una miqueta això com funciona. I quins avantatges dona el fet de ser patron de Shaun Elai? El patron és molt bonic, o sigui, a mi m'encanta també pel tema de la comunitat. En Patreon hi ha gent que està ahí apoyant-me i recolzant-me tots els mesos. Patreon és això, és una aplicació de mecenatge on la gent mensualment per una quantitat mínima també la pots triar, n'hi ha diverses recompenses, o sigui, tu entres i n'hi ha com a que nivells. I depenent de l'import que tu aportes mensualment, reps unes coses o reps unes altres. Però igualment, agarres el que agafes, tens accés a contingut exclusiu increïble. O sigui, hi ha moltes coses que jo no penge en xarxes. Que, per exemple, són encàrrecs o certs treballs concrets que dic, home, jo a xarxes no ho penge tot. Jo hi ha coses que no penge i que només estan en Patreon. En Patreon està absolutament tot. I a banda d'estar absolutament tot, m'ocorre moltíssim perquè n'hi ha com a que... processos, està tot el procés, potser, per exemple, el procés de la il·lustració 1 és en plan, el primer pas que faig jo i explica un poc en plan, mira, ha fet la línia, ha fet el llapis així, he tingut aquests problemes, he tingut aquestes coses i tal, i això és un post, i després penja un altre en plan, illustration process 2, la segona part, i és com, així ja posar la taca, no sé què, i explica un poc els problemes que he tingut jo, què és el que he volgut aconseguir, en quines parts estic més contenta, en quines estic així un poc tal. I com a que la gent veu el procés general de la línia, l'intermig i el final, i pot fer-se una idea. També faig enquestes per ahir per Patreon de dir, faig això, faig l'altre, què vos pareix? De fet, tinc un vídeo en YouTube pintant a Dale Cooper de Twin Peaks en cireres i la tècnica la van decidir ells. Vaig dir, estic indecisa, no sé què fer. La pinte com sempre o voleu que faig alguna experimental i faig un vídeo en cireres? Vosaltres trieu. I els patrons van dir que ho feren cireres. I vaig fer un vídeo a part per ensenyar el procés i tal, de com era treballar en cireres, en la taca de la cirera, en la fruta i tal. I no sé, és guapet, és guapet. També recibixen il·lustracions, em poden suggerir il·lustracions que dibuixar. La gent de patrons sol dir-me, ai, mira, podries fer no sé què. En un directe en Twitch vaig fer, de fet, una suggerència d'una Patreon que em va dir, ai, podries fer una escena de Blade Runner, la de Villeneuve, i dic, ai, mira, pues la fem, i aquestes coses. Patreon és una comunitat molt guapeta on hi ha un intercanvi i és com que hi ha gent que a mi em patrocina, em dona mecenatge, o sigui, són mecenes, i mensualment estan ahí recolzant-me a canvi de recompenses. Hi ha com un feedback ahí molt guapet, i està molt guai perquè la gent ho llegeix tot, o sigui, en Patreon està tot, i és un contingut per ells, per a la comunitat a la que jo malcrie. Jo ho dic molt, que els patrons jo els malcrie, s'enteren de tot abans que ningú, veuen les coses abans que ningú i tenen coses que la gent de fora de Patreon doncs, no sol tindre. En Twitch també hi ha certes recompenses per al meu subscriptor, també recibixen com a que una il·lustració mensualment per cada mes que estan ahí recolzant-me. Cada mes, cada dia 15, els envia una il·lustració al correu.
així, pues, en plan, està, gràcies per estar en Twitch. Ens estan agafant ganes, clar, fer-nos mecenes i fer-nos de... Eva Maria. Sí, jo quería preguntarte si tienes controlados qué perfil es el que mira tus directos, o sea, ¿qué son? ¿Gente aficionada al cine? ¿Gente aficionada a la pintura? ¿Gente, no sé, amas de casa? El perfil, digamos, que más te sigue, no sé si lo sabes, ¿eh? A lo mejor no te lo has planteado ni siquiera, pero ¿cuál sería el perfil medio, digamos, que más ve tus vídeos? El perfil de la gent que ve els vídeos poden ser un jove que els agrada el cinema i no sé, com que té una varietat cultural i que tenen moltes qüestions a nivell cultural, i això m'agrada, o sigui, vull dir-te, és gent curiosa, és gent que està ahí que els agrada els temes del que jo tracte, els agrada molt el cine també, i si no els agrada tant el cine, els agrada com explique jo o les pel·lícules que jo recomane. Jo, de fet, per totes les xarxes, o sigui, sobretot per Instagram, recomanava una pel·lícula i donava 10 raons per a que la gent les veguera. Mira, te la pots veure i jo te dic per què. I ja està. I la gent ho tenia ahí. I era guai perquè n'hi ha gent que diu, mira, jo no veig pel·lícules de normal, però del teu criteri em fie. I és com a que molt bonic per a mi, perquè jo sempre he sigut la rara a que les coses que a mi m'agradaven a la gent no li agradaven. Jo sempre he sigut com a que molt... Xocava molt a nivell social quan anava a l'institut, quan anava a aquestes coses i tal. I no estic molt acostumada a que la gent li agraden les coses que m'agraden a mi, però sí que m'agrada compartir-ho. I jo penso que el perfil que més es repeteix és aquest de gent que culturalment és molt curiosa i que té moltes ganes d'aprendre coses, que això a mi me pareix molt bonic i me dona molta esperança. N'hi ha gent molt jove també, o sigui, n'hi ha gent prou jove, i gent de molts països. Cada vegada tinc més seguidors de Latinoamèrica i estic molt contenta. Per això és com que hi ha gent, allà hi ha un, que veu el que jo faig i a lo millor em diuen, aquí són les 3 de la tarda, acabo de comer. I dius, oh, acaba de dinar i m'està mirant. És com, ah, que, no sé, per mi és un orgull tremendo de dir, ostres, arriba a gent de molt lluny i s'interessen molt. O gent que, per exemple, també, gent que a lo millor volia dibuixar i de repente un dia s'ho va deixar per lo que fora i diu, mira, he vuelto a dibujar perquè te veo en directo. És un poc com aquell perfil mitjà de gent aixina curiosa a nivell cultural. Doncs ens ho acabes de posar fàcil amb això perquè t'hem de dir això, que queda poquíssim temps ja del programa, vull dir, és una hora només, no és com Twitch i com altres coses, no?, que podem allargar-nos indefinidament, però bueno, la veritat és que uau, han sortit moltes coses, eh? Vull dir que hem condensat molt, podríem estar parlant moltíssim més temps, però ens ho has posat fàcil per acabar el programa, perquè, bueno, demanarem dues cosetes. Demanarem què hem de fer, no sé, crec que també estaria bonic saber si una persona vol una il·lustració teva, què ha de fer per aconseguir-la, perquè tu la facis i li facis arribar i li cobris el preu que sigui, com vengueu, i que ens recomanis, doncs, una, dues, tres pel·lícules. Queda poquet temps, eh?, per les dues coses. Queda un minut i mig, més o menys. Així que, a veure, com ho fem, tot això. Com diuen en los Goyas, seré breve. No. Si no, posarem la musiqueta. Posa la musiqueta ja. Sí. I li bajes el micro. Si la gent vol fer-se en algo meu, el més fàcil és que parli a mi per privat, per les xarxes socials, per Twitter, per Instagram, per Facebook, però on pugui ser, que parlen amb mi, que contacten amb mi, i ahí ja es fa com que un acuerdo, no?, de parlar un poc què és el que volen, en quines mesures, i es passa llista de preus, i tiren avant. I si volen suggerir-me algo per a il·lustrar, el més fàcil és tirar per Patreon, és Patreon Premium, poden suggerir-me il·lustracions a nivell mensual, o sigui, mensualment em poden dir, ei, dibuixo això, dibuixo l'altre, i es queda ahí fet. Perfecte. I recomanacions? Un minutet. I recomanacions? Vaig a recomanar les mostres pel·lícules perquè penso que són les meves pel·lis favorites de cine en general, que són Shaun of the Dead, Aterriza oh. como puedas i Brick the Art. ¿Cuál ha dicho? ¿La última? Dices tres pel·lícules. La... ¿Cuál has dicho? ¿La tercera? Brixby the Art. ¿Cuál es? Ahí está, no sé cuál es. Increïble, aquesta pel·lícula te trata sobre, bueno, ja la veureu, és molt bonica, doncs és preciosa, eh? Ens l'hem d'apuntar, eh? Luego se la pregunto por redes que no me he quedado con el título. Shaun Elay, t'hem de dir que ha estat un plaer enorme tenir-te aquí, ja ets de la comunitat també tu de la MKC Més que Cinema i et seguim la pista i un altre dia quan encaixin les coses continuaríem parlant, perquè em sembla que hi ha una pel·lícula per allà en la que estàs involucrada, que hem de fer alguna cosa, però no es pot dir res encara, vull dir que, bueno, ja en parlem més endavant.
Bon profit de cinema, d'art, d'il·lustració, de tot plegat. A reveure, xau, moltíssimes gràcies. Santi Serrano, Eva Maria Milara, gràcies. Ciao. A reveure. Adéu. Adéu, gràcies.